La catedral de la pólvora està preparada per a la mascletà de Pirotecnia Tamarit, que per quint any consecutiu mos acompanyen i porten una mascletà en este dia dels premis dedicat a tots els que fan possible esta festa, baix el nom de Montfaller. Un any més en la plaça, els amics de Pirotecnia Tamarit. Benvinguts!
barbaritat valenciana! Mare de Déu, senyor! Tira-li! Vicente! Uau, Vicente, bonico! S'ha quedat a gust. T'has quedat a gust, I Daniel també. Però tot per l'aire, és que m'ho havia dit. Tot per l'aire, la veritat que molt bonica ha sigut la mascletà. En molt de rellams, que és un artifici, això que fa clac, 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 que s'ina per el cel en roig i verd, que és un artifici molt costós de fer. És molt costós de fer. I això s'agraeix que no se tire. Singularitat. Continuem les mascletades ensenyant-la en traca, menys una, que no, les altres totes continuem a la tradició, a començar en traca, i això m'agrada, que continuï la traca. Ho diu Reyes, coletera de tota la vida. Trau les manetes, Reyes! Trau les manetes de butxaque! No fa fred per treure-les, les traurem totes les manetes, les 5. Vas en mànega curta. Sí, avui m'ha ficat mànega curta, que el dia ho requerís. Manetes, Reyes! 5, te l'estic dient. No t'encantes. 5? Ah, sí? 5, te les estic dient. Per excel·lència. Estem ja a matrícula d'honor, Reyes. És que són de matrícula d'honor, o sigui que les disparades que fan són impressionants. I les abraçades que estem veient. Molt bé, molt bé, molt bé. Estem molt contents, estem molt satisfets. Espero que vos hagi agradat. I, bueno, sols per veure la teua sonrisa val la pena fer una mascletà de puta mare. Somriures perquè ens has fet disfrutar. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Clar que s'ha encantat. És el millor, este home. Mira, Pepe, que a més t'ha demanat matrimoni. Berta, quin gust de mascletà. La veritat que molt bonica. Us ha encantat? Clar que ens ha encantat. Clar que sí, que ha estat molt bé la mascletà. És que a més no n'hi ha dos mascletats iguals, són completament diferents. Esta ha tingut més rellams, que els triplets xulets, que la veritat és que sonaven molt bé. Tot de meravella, tot de categoria. De meravella que va passar el dia junts, perquè a les 7 de la vesprada, així, Maria i Ferran, els vostres amics, vos portaran tota l'emoció dels premis. Amics no, si és que som família, ja. Som casa, que ens acompanyeu cada dia. Els premis, així en directe des de a punt. Serà a les 7, vos esperem, no us falleu, perquè vos estimem. Vinga. Un bes ben fort. Sara, adéu. Adéu, demà.